Hola, què tal, com esteu? Doncs com aquí la Laura Clemente, la Ona Cultural, la Clencultura, amb el Jordi Sevillano i amb el Richie Vidal. Hola. Estic pràcticament a punt de quedar-me sense veu i prefereixo ja reservar-me la veu fins demà. Us deixo aquí una píndola ràpida de notícies culturals perquè gaudiu molt d'aquesta setmana o el que queda de setmana i doncs també podeu anar al cine, al cinema, al teatre, etc. Vale? I un musical que us vull recomanar, que com us he dit, el musical en català està on fire, la veritat. És una meravella com està, quina bona salut està el musical en català actualment. Us recomano molt que aneu a veure Un refugi al sol, a la Sala Versus Lòries, amb un equipàs d'intèrprets meravellós, una autora musical que també està al piano en escena, i doncs, bueno, vosaltres heu gaudit moltíssim, no també, Jordi i Richie, d'aquest musical? Jo sí, el Jordi no hi va anar al final. Ah, no, el Jordi no va poder anar-hi, no me'n recordava. Però m'agradaria anar, amb Vicent, però m'agradaria. És veritat, que et vaig prometre que el veiessis. Sí, molt bé. Doncs va ser molt xulo. Una experiència magnífica, veritat. Sí. I llavors, sobretot, tenen creacions pròpies meravelloses. És un musical que va sobre la memòria històrica, sobre la reivindicació de la ruralitat, al Pallars, en aquest cas, al Pallars Sobirà. Em sembla que era Gol Lluçà, no estic segura, que això ho serà potser més el Richie que jo, no. Tampoc, bueno, el Pallars. Després també una reivindicació queer, una reivindicació LGTBIQA+, una reivindicació també de memòria, com us he dit, no? De memòria històrica, d'esquerres, no? dels nostres avantpassats, com van viure, no? I que també com fer front a la onada de la ultradreta, que això la cultura està fent molt. Doncs ara mateix us deixo un momentet que escolteu uns acords d'aquest magnífic bum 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 d'un refugi al sol, si el podeu escoltar. I justament aquesta història d'aquesta cançó també parla de dos germans, una germana i un germà, ella més als teclats i a la creació i l'altre fent la interpretació vocal, encara que la germana té una veu meravellosa també, que estan a punt d'anar al Benidorm Fest, passa una cosa terrible i llavors només pot anar-hi la germana i el germà s'ha de recloure, s'ha de retirar a una casa al Pallars, no? I llavors aquí aquesta reflexió de gestió emocional de la joventut, també es parla de drogues, etc. O sigui que es parla de moltíssimes coses de la generació postmillennial que són interessantíssimes, i sobretot aquest rescat de la memòria històrica, de la memòria de les nostres famílies, i aquesta reivindicació LGTBIQA+, ens ha agradat moltíssim. Ja us he parlat una miqueta, però ara com l'hem vista, jo crec que la repetiré, perquè és una meravella, és una obra d'art absoluta, doncs us la recomanem de tot cor. I un altre musical que ens arriba, com hem parlat abans fa molt poquet, és No es pot saber, un musical queer en català, que arriba al Teatre Eòlia del 14 al 30 de novembre, i que ens parla de la transició, sí, aquesta transició que ha estat ara mateix tan criticada darrerament, i aquesta companyia no es pot dir, amb el Mario Rebugent, que és un autor meravellós, la direcció de Martí Torres Maineris, la composició musical de Núria Llausí, i més gent, un equipàs d'intèrprets i de gent a la música, després l'Andrés Piza, com sempre, disseny d'il·luminació, que fa un magnífic. Doncs ens rescaten aquesta memòria democràtica, aquesta memòria històrica recent, a través de la comèdia de teatre musical, que és molt més fàcil d'assimilar tot aquest coneixement que tenen aquestes reporteres joves de ràdio que es tenen un programa i us
justament que em va fer molta gràcia, Sí. no? Perquè el nom del programa s'assembla a una cultural també, i llavors es mostrarà la Barcelona a finals dels anys 70, de principi dels 80 i també la del present, i també és una reivindicació queer, perquè és un musical queer, reivindicació LGTBIQA+, que ens fa molta il·lusió que es faci també a través de teatre musical en català. Us parlarem molt més No es pot saber, i després hem gaudit moltíssim a Tantarantana de la nit dels mons, que és doncs, aquest títol welsià, no? de Wells, parteix d'una autora gran coneixedora de la literatura fantàstica i de terror i gòtica, que és Loredana Volpe, juntament amb una altra autora meravellosa que és Inés Galiano, i la interpretació magnífica de l'Únia Florença, que és una actriu que la podeu veure al cinema, a sèries, al teatre, juntament amb Xap Rodríguez Rossell i Maria Villarejo. I Maria Villarejo, per cert, que va fer un treball d'investigació de la carrera del dramàtic, al·lucinant, buscant arrels andalusies, etc. Va ser una cosa meravellosa. Doncs aquí estan aquests tres intèrprets que ens faran riure moltíssim sobre la figura de Hamlet al multivers. Un Hamlet que la podem escoltar en català, en castellà, en anglès, en èlfic, en llatí, etc. Molt divertit i que ens farà riure moltíssim. Ser o no ser artistes en un món destinat a la anihilació, la nit dels mons. Dintre del cicle, el cicló de recolzament, gran recolzament a les companyies independents, la companyia La Salamandra de Loredana Volpe, una autora meravellosa venezolana que porta ja molts anys aquí, fa teatre en català i en castellà i en altres idiomes, com us he dit, i va més enllà amb el teatre, ha experimentat moltíssim amb molts llenguatges, i que doncs ella ha estat recolzada pel Teatre Tantarantana dintre d'aquest projecte de companyies en residència al Cicló, dins el programa de suport a la creació, com a fàbrica de creació en la col·laboració de Fabra i Coats, fàbrica de creació, i el Festival OFF 42, del Festival de Gèneres Fantàstics de Barcelona. O sigui que aneu a veure La nit dels mons, que és una meravella. Digues. Jo vull dir que això del teatre dins de teatre és com que són coses així que m'agraden, perquè és com... Hem de teatre? Sí, i aleshores és xulo. És una experiència molt bona. Inclús, saps com es diu la companyia que surt a dins? El Camaleó. El Camaleó, en comptes de La Salamandra, que són ells. Exacte, el Camaleó, sí. I després recordar-vos que hi ha també un llibre de l'obra de La nit dels mons, de Loredana Volpe i Inés Galiano, publicat per una editorial que cuida moltíssim els llibres, cuida moltíssim les edicions de teatre, en paraules de Sergi Belbel, ni més ni menys. Ediciones Mutis, darrere de la qual està el magnífic Alberto Rizzo, que és el director del Festival Mutis de Teatre Independent de Barcelona. I doncs amb això i una miqueta més, apuntar-vos també que aneu al Teatre Acadèmia, com us he dit abans, també per anar a veure Barbies, que és d'un gran autor que és Miquel Masfiol, i la va veure avui el nostre col·laborador Òscar Boix, la setmana vinent, abans del dijous, del dia de la píndola cultural. L'anem a veure segurament el Richie Vidal i jo, i hi haurà col·loqui per un psicòleg. Ens parla de molts temes, Barbies, de molts temes que toquen a les generacions més joves, als postmillennials i millennials, i que us agradarà moltíssim si aneu a veure aquest autor de referència, sobretot de la generació Z, que és balear i que porta temps aquí en residències artístiques i que la veritat que és una de les grans veus del teatre català més jove, juntament amb Mario Rebugent, com us he dit abans, o d'Anna Volpe, etc. I també esmentar Pau Colla, que és un altre autor baleàric meravellós que ha guanyat molts premis com Miquel Masfiol, aquests reconeixements. Miquel Masfiol és dramaturg i director. No us perdeu això, Barbies, vale? Al Teatre Acadèmia, que és una meravella. I, sobretot, acaba Terror Molins aquest diumenge, dissabte, Marató de Terror Molins, que serà com la avançala després de la marató nostra d'aquí de Cotxeres de Sants, que arribarà ben aviat aquí a Sants Montjuïc, i també acaba un festival i comença un altre. Comença l'Alternativa, el Festival de Teatre Independent de Barcelona, que us en parlarem molt també. Fins ben aviat, oients. Laura Clemente, la Clencultura, i que gaudiu molt de tot el que us expliquin a Ràdio Estafrancs. I també després us trobareu dissabte a Ona de Sants, en Com està el món, i ens escolteu els nostres continguts també, els nostres podcasts, etc., de la Clencultura, i també a Ona Moments. Fins ben aviat. Vagi bé. Adéu. Adéu.